i la IMA estan aquí des de, des de, la, des de la fundació de l'entitat, dels anys 60, eh? 64, vaix, concretament, que ell encara no tenia 4 anys, i ens vam enterar doncs, que hi havia algun grupet ja mig format, bastant organitzat, que s'havien es espavilat per, per poder doncs, acollir aquestes persones. En Marc Serradell parla del que va ser l'origen de la Fundació Privada Vallès Oriental, la seva filla, la Imma, és una de les 430 persones amb discapacitat intel·lectual que cada dia utilitzen els serveis de la Fundació. Aquí els donen totes les eines per poder-se realitzar en un món que massa sovint tendeix a marginar-los. Una persona doncs, que tingui que visqui sense cap deficiència i que estigui, doncs, i no tingui feina o no tingui llar o no sàpiga, doncs, es, troba, es va ensorrant, es troba defraudada, no? li falta alguna cosa. Una persona amb discapacitat li falta algo més, però, però en canvi li faltaria molt més si no tingués aquesta acollida que nosaltres hem aconseguit. I això s'ha aconseguit, per exemple, amb aquest centre especial de treball, on els usuaris de la Fundació disposen d'un contracte laboral. I és que les sortides laborals són una eina fonamental per garantir l'autonomia personal. I ahí estan les persones que poden tenir un nivell òptim de rendiment, productivo en cualquiera de las áreas de serveis o de manipulados que tengan la posibilidad de que ellos mismos tengan un, un cambio en la actitud normal del su, de, del de la seva manera de vivir. ¿no? Es decir, que ellos mismos vean que la sociedad los reconoce però abans d'arribar al centre especial de treball, els usuaris passen pels centres ocupacionals amb un caràcter molt més terapèutic. En aquests moments, la Fundació té tots aquests espais a Vall d'Oriolf, però a més compta amb residències a Granulles i Santa Eulàlia de Ronçana. Lluny queden els anys 60, quan tota la feina estava per fer. Quan es va començar fa 50 anys, a veure, no hi havia, no hi havia les iniciatives públiques per, per en, en, engegar coses d'aquest tipus. No? És, la, tota, tota la societat es havia d'espavilar una mica i, i per això en aquella època poder, van néixer moltes associacions, agrupacions, no és solament dedicades doncs, a persones amb discapacitat, per exemple, no? sinó d'altres serveis i altres... En aquests moments la Fundació atén cada dia 430 persones, ja sigui en centres de treball, tallers ocupacionals o a les llars residència.